Valoració positiva de Ciutadans amb els resultats d'aquestes eleccions. Al Vallès Oriental, tot i obtenir més de 8.600 vots, fan autocrítica, ja que han mobilitzat a menys electors que els últims comicis, els del Parlament de Catalunya del 2012. Tot i això, es mantenen com a sisena força. No hem aconseguit mobilitzar aquella gent del 25 de novembre del 2012, no l'hem aconseguit mobilitzar ara, així com el sobiranisme sí que l'ha aconseguit, nosaltres no. Llavors estem satisfets perquè sí, és cert, hem conservat la sisena posició, hi ha llocs o ciutats com Canovelles, que en som cinquena força política, i això és molt interessant de cara sobretot a les municipals de l'any vinent. El seu objectiu a les properes, les municipals de l'any vinent, és aconseguir algun regidor a la comarca. Tenen previst presentar-se a Granollers, La Garriga, Canovelles i Parets del Vallès.